Com us quedeu si us dic que tots som mutants? Sí, jo ho soc, tu ho ets i tota la gent que coneixes ho és. I ara pensaràs, però si jo estic superbé, si no tinc cap malaltia ni tampoc tinc cap superpoder. I és que tot i que la cultura popular ha fet que la paraula mutació tingui connotacions negatives, això la majoria de les vegades no és així. Les nostres cèl·lules són una màquina fantàstica, però que per funcionar necessita unes instruccions que siguin clares i concises. Aquestes instruccions estan codificades en l'ADN, i l'ADN té el seu propi llenguatge, que està fet de 4 lletres, que són A, T, C i G. Aquestes lletres de vegades pot haver-hi canvis, que n'hi hagi una que es canviï per una altra, i això precisament és el que és una mutació. Ara bé, fa un moment estàvem dient que tots tenim mutacions, i si les mutacions són canvis, això vol dir que tots tenim les instruccions canviades i que les nostres cèl·lules tenen errors en les instruccions? Calma, la clau és que no totes elles són dolentes ni són sinònim d'error o de problemes en les instruccions per les cèl·lules. Anem a posar un exemple. Imagineu-vos la paraula laboratori. Si jo a aquesta paraula li faig un canvi, la B li canvio per una B baixa, hi ha alguna cosa que ens grinyola, oi que hi veieu una falta d'ortografia, sisplau? Però en canvi, laboratori, manteneu igual de bé, el discurs funciona i no passa res. Això seria un exemple d'una mutació, d'un canvi, que no comporta cap mena de conseqüència per les instruccions. Anem a fer una altra prova. Si jo ara la A la canvio per una G, com es pronuncia això ara? Aquest cas seria un exemple d'una mutació que sí que estaria alterant les instruccions perquè ara ja no ens entenem, això ja no està funcionant. La majoria de nosaltres tenim mutacions que són com el primer tipus, que no comporten cap problema per les nostres instruccions. Però de vegades apareixen mutacions com la segona, que sí que alteren les instruccions i que fan que les nostres cèl·lules comencin a funcionar malament. I precisament això és el que passa en la majoria dels càncers. Apareixen mutacions, les nostres cèl·lules comencen a no saber-les interpretar i comencen a proliferar de manera descontrolada. I aquesta és precisament la meva feina. Jo estudio el càncer de colon i em dedico a estudiar mutacions que trobem en els pacients i a intentar classificar-les segons si són del primer tipus, si són mutacions innòcues, o si són mutacions del segon tipus, que són mutacions que estan provocant tota aquesta desregulació cel·lular. I per tant, quan em pregunten si soc de ciències o de lletres, doncs jo dic que soc de les dues.